El primer saló del golf de Fira de Barcelona va ser tot un èxit. El nostre professor ens ensenya la primera part del swing. Abans de jugar a qualsevol camp, ens hem d'assabentar de les seves regles locals. El doctor Llobet i els seus consells de salut. Després de la segona jornada d'interclubs de pitch empat al golf de Pelús de Lloret de Mar, Solius encapçala la classificació. Al torneig de la Forquilla, el pitch empat Gualta va repartir suculents premis. Gol Girona va acollir el torneig femení Expodona. Tret de sortida per al programa més prestigiós de Catalunya, el Proam Sèries. El Barcelona European Golf Show va ser tot un èxit. Més de 12.000 persones varen visitar la primera edició d'aquesta fira. Uns 90 expositors que representaven més de 150 marques varen mostrar els seus productes. En el sector de roba es podia trobar roba tècnica, roba de lleure i calçat. En el sector de projectes hi havia inversors i promotors immobiliaris, disseny de camps, construcció de camps i projectes integrals. En manteniment de camps de golf hi varen veure maquinària, gespa, adob, llavors, cotxes de golf i greenkeepers. En el sector turisme hi eren presents patronats i oficines de turisme, camps de golf, complexes turístics, hotels, touroperadors i agències de viatges. També hi varen tenir el seu estand federacions, associacions de camps i jugadors, ensenyament, acadèmies, organitzadors de tornejos i esdeveniments, d'internet, software de gestió de camps de golf, mitjans de comunicació i publicacions. Es varen realitzar unes jornades tècniques destinades exclusivament a professionals, que tenien com a objectiu analitzar i debatre les principals qüestions que afecten el món del golf, amb la perspectiva de potenciar el sector al nostre país. El programa de les jornades es va organitzar al voltant de temes de gran interès pràctic per al sector, com són la gestió de botigues esportives enfocades cap al golf, l'anàlisi de totes les fases que intervenen en el desenvolupament d'un projecte de golf, el finançament de projectes, l'aprofitament de les oportunitats de negoci, el turisme, les expectatives dels pitch empat o la medicina de golf, entre d'altres. Hi varen participar una cinquantena d'experts, empresaris i representants d'entitats i organitzacions vinculades al golf. El primer dia del Saló es va celebrar el primer campionat d'Espanya destinat exclusivament a instructors de golf. Es va jugar al camp de la PGA de Golf de Catalunya a Caldes de Malavella i hi varen prendre part prop de 50 jugadors. El guanyador va ser el professional del Club de Golf Girona, Carlos García. Les activitats destinades a professionals, visitants i públic varen ser, entre altres, un green flotant, que estava instal·lat en el Port Vell de Barcelona. Era d'accés lliure tant per a golfistes en actiu com per a aficionats i persones que volien iniciar-se en el golf. El green estava ubicat dins de l'aigua, a uns 50 metres de distància, i la superfície era d'uns 40 metres quadrats. Les boles es llançaven des del port i molts varen ser els afeccionats que ho varen voler provar. Cada dia es classificaven els tres jugadors que més s'hi apropaven. L'últim dia es va fer la final entre aquests jugadors i el guanyador va rebre una moto, el segon classificat un joc de quals de golf, i van tenir premi fins al desè classificat. A l'exterior de la fira es trobava un pati en curs. Era una àrea de 600 metres quadrats de gespa natural instal·lada a la zona exterior del certamen, on els visitants participaven en diferents concursos de golf organitzats per algunes de les marques expositores, amb la possibilitat d'aconseguir diferents premis. El pitching green. A la zona del pitching green, d'uns 400 metres quadrats i ubicada a l'exterior del saló, es simulava un green amb una àrea de sortida de cop d'uns 40 metres, en la qual es tractava d'apropar-se al màxim a la bandera. Els que ho feien a menys d'un metre rebien un obsequi. També hi havia classes col·lectives d'iniciació al golf. Impartides per la Federació Catalana de Golf, es varen fer el Golf Range de Montjuïc. L'acadèmia de David Ledbetter estava instal·lada al saló. Aquesta activitat, desenvolupada per l'acadèmia més reconeguda i prestigiosa del món del golf, la seu de la qual es troba a Orlando, Estats Units, va permetre als aficionats al golf millorar la seva tècnica i estil. L'acadèmia disposava d'un espai de 100 metres quadrats a l'interior del BECS, amb una unitat mòbil per l'elaboració de vídeos. Després de realitzar una classe d'uns 20 minuts que es gravava en vídeo, s'analitzaven, mitjançant tecnologia informàtica, els aspectes a millorar en el joc i s'oferien una sèrie de recomanacions. Tot això es plasmava en un vídeo personalitzat que es lliurava al jugador. Del tot curiós era l'estand de sportacademy.net. SAN és un portal d'esport on la tecnologia i la ciència condueixen a que l'esportista sàpiga més, gaudeixi més i trigui el màxim profit de la seva passió. Per poder analitzar els moviments del jugador, se li posen uns sensors a tot el cos.
després de realitzar un swing, que és captar per quatre càmeres, les dades passen a un ordinador que és l'encarregat de transformar-les en una figura digital en tres dimensions. Aquesta es pot comparar amb el swing d'altres jugadors o amb un swing tipus. També permet veure el nostre moviment des de tots els costats, així com el canvi de pesos, planos del swing, etc. L'últim dia del saló es va fer la primera subhasta espanyola de golf antic i de col·leccionista, organitzada per l'antiquari i col·leccionista de golf Albert Sant-Genís. Una de les peces de més valor que es va vendre va ser una figura de coure de l'any 1910, adquirida per 80.000 pessetes. El president del DEX, Ángel Gallardo, ens fa una valoració sobre el saló. Crec que aquesta fira del golf on som avui és una cosa fantàstica pel golf català, sobretot per tota la gent que ve avui i que ja ha vingut aquests dies, perquè crec que coses com aquestes és el que fa fomentar el golf a Catalunya. Sobretot que Catalunya avui dia, després d'Andalusia, és el país que tenim més llicències de golf. I crec que la fira del golf avui dia és molt important per Barcelona. No varen voler desaprofitar l'ocasió per preguntar-li sobre la possibilitat que la Ryder Cup del 2009 es celebrés al camp de la PGA de Caldes a Malavella. Jo estic fent molta força, precisament ahir van tindre la Generalitat aquí i he tornat a demanar la Ryder Cup per l'any 2009 a PGA Golf de Catalunya i espero tindre notícies fresques aviat, perquè aquest és un dels meus somnis que tinc dins del meu cor. Home, crec que per Catalunya i per Espanya seria fantàstica. Portar-la avui dia a la Ryder Cup, que hi ha a França, a Escòcia, País de Gales, que estan lluitant, crec que tenia molta importància per nosaltres. Sobretot que la PGA té molta importància en aquest tema. El director del Saló, Jordi Montserrat, mostrava la seva satisfacció per l'èxit del certamen. Home, hi ha una evolució molt positiva, ha estat un esforç molt gran. Portem 2 anys treballant aquesta fira i estem molt contents del nivell d'expositors i sobretot del nivell de qualitat dels visitants professionals i del públic que està assistint. Jo crec que tenim una bona arrencada i que serà una fira de molt de futur. Bé, aquesta hem posat el llistó molt alt amb el tema d'activitats, el green flotant, el port vell, etc. Però ja a partir de dilluns ja treballem perquè la propera sigui més important i que al final a Catalunya n'hi hagi una fira de golf a nivell internacional que li correspon. Ara ja s'està treballant perquè l'edició del 2002 sigui encara més exitosa. Viure al golf de Peralada és gaudir de la natura, amb llibertat, tranquil·litat, amb vistes a l'Empordà, del mar a la muntanya, amb seguretat professional 24 hores, àmplies avingudes per anar amb bicicleta, jardins amb gespa per als seus fills, gaudint a més de 55 hectàrees per jugar al golf, unint esport i diversió. Aquests són alguns dels avantatges de tenir una casa al golf de Peralada, cases amb una construcció de molta qualitat. Golf de Peralada, un estil de vida. Si mai ha somiat tenir el jardí de casa seva com un green, ara pot tenir la casa amb un green com a jardí. Bueno, pues seguidamente vamos a hablar en la siguiente sesión del tema de la subida de la cara del palo, subida del swing, mejor dicho. Entonces, para ello vamos a buscar tema un poco de péndulo, dijéramos, y el juego que tenemos un poquito el tema de las rodillas. Fundamental este juego porque es el movimiento en el que primeramente arranca bien la cintura. Entonces, para todo ello tenemos que buscar juego de rodillas, juego de cintura y juego de hombros. Poco a poco ir moviendo todo más o menos a la vez, siempre que no vayan los brazos para un lado y la cadera para otro. Vamos subiendo, vamos girando. Subimos, giramos un poco la cintura y poco a poco ir balanceando, haciendo el tema del péndulo y poco a poco hasta que los brazos se vayan moviendo más o menos un poco en función del cuerpo, ¿no? Entonces, tema fundamental, tema de la columna. No podemos ir subiendo e ir
balanceando el cuerpo, ¿no? Porque nos marcará otra subida totalmente diferente. Entonces, buena subida, ir subiendo un poco por dentro, siempre, siempre con la historia del brazo izquierdo bien, bien, bien estirado, rodillas ya están colocadas, cintura ya está colocada, y poco a poco ir subiendo hasta ver que el hombro más o menos se coloca a la altura de la bola. Fundamental que la rodilla derecha no se nos quede estirada del todo, sino que se mantenga siempre, siempre, siempre la flexión. Subida como subida buena, más o menos la que tenemos, más o menos. Brazo izquierdo bien estirado, la colocación de las manos ya se cuadran solas, no tener que buscar ningún movimiento exagerado ni de bloqueo, sino que vayan siguiendo todo su curso, y sobre todo el tema del péndulo a la hora de subir. Ir subiendo, ir mecanizando, tema rodillas, cintura y hombros, que se vayan moviendo más o menos siempre en una subida un poco por dentro. Entonces, para todo ello hay que buscar, primero que todo, tema de siempre, colocación. Colocamos base, colocamos palo más o menos paralelo a la línea de los pies, y a partir de ahí arrancar todo más o menos junto. Entonces, ir subiendo, ir buscando, girar, cintura, hombros, viendo siempre que la columna no se nos vaya, que se nos mantenga siempre la colocación original. Entonces, a partir de aquí ya buscar reaccionar cara a la bola. Errores en los que no hay que caer nunca en la vida en el swing. Entonces, primeramente vamos a buscar el a la hora de subir el palo bien, bien, bien por fuera. Tema sencillo, el arrancar y directamente ir buscando una línea por fuera. Entonces, de aquí siempre subimos, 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 y la acción de esta bola siempre va a ser un poquito el tema de ir de izquierda a derecha. Problema primero. Segundo problema, importantísimo, no pecar también en subir muy, muy, muy por dentro, o dijéramos en plan muy horizontal, que sería el segundo error típico, típico de mucha gente, el querer sacar una bola por la derecha y cerrando y venir directamente aquí. Entonces, desde aquí primordialmente hay que tener mucha importancia, porque es un plan en el que vamos a dar muchos ganchos, es decir, sacar la bola muy de derecha a izquierda. Tercer problema, y también fundamental, es a la hora de subir el palo por buena línea y no saber nunca parar en el sitio bueno, ir pasando, pasando, pasando hasta que el palo cuelga del todo. Desde aquí volvemos a lo mismo, nunca podremos llegar a coordinar bien los brazos con el cuerpo, y sería el tercer problema. La Marta, en Pep i en Joan es disposen a fer el seu primer recorregut golfístic amb la seva llicència i hàndicaps obtinguts recentment. Per ser la forma de joc més habitual en el nostre país, suposarem sempre que estem jugant per cops, ja que per forats, match play, a més de que la penalització en general per infracció d'una regla és la pèrdua del forat, ens trobem amb una altra casuística. Un cop recollides les seves targetes, ja marxaven cap al tir de sortida de l'1, quan la Marta va recordar que els hi havia dit l'àrbitre que els va examinar de regles sobre la importància de conèixer les regles locals abans de sortir a jugar. La definició de regles locals podem dir que és: són aquelles regles establertes i publicades pel comitè del club o de la prova per a condicions locals anormals, sempre i quan siguin consistents amb els criteris establerts en l'apèndix 1 del llibre de regles. Una regla de golf no pot ser exclosa per una regla local. Tots els clubs en el seu tauló d'anuncis haurien de tenir una còpia actualitzada de les regles locals del seu camp, i els jugadors, abans de sortir a jugar, haurien consultar-les. En el cas de competicions no socials, és recomanable que el comitè lliuri als jugadors una còpia de les regles locals per aquella competició, que pot no coincidir exactament amb la que es troba en el tauló d'anuncis. El contingut de les regles locals hauria de tenir la definició de límits i marges al camp, com s'indiquen, estaques, pintures, etc. Tacles d'aigua clarificant quins són els laterals. Indicació de les zones mediambientals sensibles. Condicions temporals a causa del clima, boles encastades, regla d'hivern. Obstruccions, aclarint quins objectes han de considerar-se que ho són, quins són movibles i quins no. Zones de tropatge, terrenys en reparació i cables elèctrics enlairats. Aquestes podríem dir que són les regles locals més habituals. Podríem dir que els factors climàtics també juguen, perquè poden alterar el funcionament dels nostres músculs i tendons, afavorint l'aparició de lesions. Un grip mullat
o una roba inadequada també poden generar problemes. Sabem per experiència que les lesions musculars es produeixen en gran nombre d'ocasions en els primers forats, o a més tirant boles abans de sortir. I el múscul, per donar el millor de si mateix, necessita d'una bona aportació de sang a les seves cèl·lules. I aquest procés precisa d'un temps. Això és el que coneixem com a fase d'escalfament muscular. Una bona rutina per fer un escalfament muscular adequat seria l'arribar al camp de pràctiques amb uns 20 o 30 minuts de temps abans de l'hora de sortida, havent fet la digestió. S'han d'escalfar bàsicament els músculs que actuen en el swing, que són els de la part superior del cos, la columna vertebral, les espatlles, l'avantbraç, les mans i també els malucs. 5 o 10 minuts serien suficients. A continuació, el tirar unes 20 o 25 boles és bo perquè ajuda a estirar la musculatura. No és recomanable en aquest moment intentar corregir defectes perquè ens traurà concentració. I dedicar uns 5 minuts en el patting green és suficient per agafar el punt de concentració tan necessari per obtindre el millor del nostre swing i disminuir el risc de lesionar-se. En cas d'una lesió muscular, els símptomes més freqüents són el dolor agut i intens i la seva persistència. La part de la columna vertebral i de les espatlles són les parts que solen afectar-se més. I en aquests casos, en cas de que els símptomes no desapareguin de forma ràpida, és millor deixar el joc. Aplicar fred local a la zona adolorida és el tractament inicial més adient. En quant a la gravetat d'aquestes lesions, cal dir que el més habitual és l'esguinç muscular, que amb repòs i tractament sol resoldre's molt aviat. Les rotures de fibres musculars o tendons són molt rares en el golf. Sempre caldrà el diagnòstic del metge i sapiguer que la curació en aquests casos pot trigar com a mínim 3 setmanes. Un grip mullat que ens fa perdre adherència, a part de fer-nos fallar el cop, pot produir que el pal se'ns escapi i lesionar els companys de joc, o bé a nosaltres mateixos. Les sabates, sobretot en temps humit, han de conservar la seva adherència al terra. Des del punt de vista de la seguretat, a l'haver-se prohibit l'ús de tacs metàl·lics, sobretot a l'hivern, fa que sigui un risc afegit. Quantes vegades no hem pogut agafar el ritme de joc fins que estem al forat 4 o 5, quan ja portem bogis, dobles bogis a la targeta? Seguint algunes d'aquestes recomanacions, potser ho podríem evitar. Les recomanacions són, per tant, fer un escalfament adequat d'uns 20 minuts, mantindre el grip sec i portar les sabates en bon estat. El dissabte 10 de març, l'Empordà Golf Club va acollir un emotiu torneig en memòria d'un dels seus socis i amics, el torneig Amics Jordi Fernández. Des del punt de vista tècnic, es va disputar un match play per parelles que enfrontava Barcelona i Girona, capitanejats per Rafael Fontana i Albert Millán respectivament. I varen perdre en part 86 jugadors. Val a dir que aquest torneig homenatge a en Jordi Fernández ha volgut mantenir viva la seva il·lusió de disputar un esdeveniment d'aquestes característiques, idea que ell volia dur a terme quan era capità de camp, perquè creia que seria una entranyable fórmula per unir els socis al Club de Golf Empordà. Els amics en Jordi han volgut, doncs, homenejar-lo convertint en realitat un somni que ell desitjava, però que malauradament no va ser temps de posar en pràctica. El torneig va ser molt emotiu, perquè va ser present constantment el record d'una persona excepcional, amiga dels seus amics i capaç sempre d'un gest amable. En Jordi va néixer a Barcelona, però vivia des de feia molt temps a Girona, primer a Sant Julià de Ramis i després a la Bisbal. Es sentia, però, ciutadà del món, ja que un cor com el seu no podia tenir fronteres. Conèixer el golf va ser una de les emocions més maques que va tenir. L'adorava, i també adorava el seu club i els amics que va conèixer. Elegant com l'esport que estimava, en Jordi era una persona carinyosa i sempre veia la cara més amable de la vida. Va marxar massa aviat, però va tenir temps de deixar en cadascun de nosaltres la llavor d'una estimació indestructible.
Aquest sentiment també va ser present en l'acte de lliurament del premi en el que el president del club, Bruno Figueres, va tenir paraules de lloança cap en Jordi Fernández com a persona i com a golfista. L'equip guanyador va ser per només un partit l'equip de Barcelona, el capità del qual, Rafael Fontana, va recollir el premi, una copa que es quedarà al club i en la qual s'inscriurà el nom del guanyador de cada edició. En aquest acte també es va realitzar el sorteig de la bossa de pals en Jordi, amb els números que prèviament s'havien venut, la recaptació dels quals, juntament amb la quantitat obtinguda amb l'inscripció, unes 600.000 pessetes, aniran per express desig a la família a una institució d'investigació oncològica, concretament la Fundació Carlos III de Madrid. La mare i els germans i germanes del Jordi van ser presents en l'acte i van agrair a tothom les mostres d'estimació. Bruno Figueres va lliurar a la mare un àlbum de fotos en Jordi jugant a golf, recopilades entre tots els amics i ple de dedicatòries. Val a dir que el sorteig va fer que la bossa de pals en Jordi es quedés entre els seus, ja que se'l va endur una de les seves germanes. Amb aquest torneig, que s'espera que es converteixi en un dels institucionals del club, es mantindrà sempre viu el record d'una persona extraordinària. El club de golf Girona va acollir la segona prova del primer circuit femení trofeu Sai de Joiers Expodona Golf, que es celebra la setmana anterior a la celebració del Saló Expodona. El circuit consta de 4 proves a cada una de les províncies catalanes on es celebra el Saló Expodona. Aquest torneig va ser molt ben acollit per les jugadores, que varen valorar molt positivament que es fes un torneig especial per elles. Totes les participants varen tenir el seu obsequi. La classificació va ser la següent. Primera, Margarita Robledo, que va rebre un rellotge Gucci i un Magnum de cava. Segona, Maria Encarnación Robledo, que també va rebre un rellotge Gucci. Tercera, Maika Gasós, que li va correspondre un braçalet. Els premis especials d'aproximació varen ser per Karina Herms, Encarnación Robledo i el rei més llarg, Roser Coll. Al final de l'entrega de premis es va fer un sorteig. Per segon any consecutiu, Telefònica Movistar patrocina el circuit Pro-Am Series, que compta amb un ampli ventall dels millors professionals catalans de golf. L'edició de l'any passat la va guanyar el professional del golf Peralada, Paul Brown. El Pro-Am és una modalitat de joc en què 3 jugadors amateurs fan equip amb un professional. En aquest torneig puntuaran les 2 millors boles de l'equip. En la presentació dels Pro-Am, que es va fer a la seu de Telefònica a Barcelona, i en la que hi eren presents Àngel Gallardo, organitzador del torneig, Carlos Rosal, president de la Federació Catalana de Golf, i Miquel Àngel Ventura, director de Telefònica Mòbils de Catalunya, aquest últim va dir que, degut a l'èxit de jugadors assolit l'any passat, Telefònica seguiria recolzant aquest Pro-Am i que no descartava la possibilitat de que en un futur no gaire llunyà Catalunya pugui tenir un torneig de professionals molt important. Els Pro-Am Series es celebren just l'endemà dels torneigs professionals de Catalunya. Els camps que l'acullen són els millors de Catalunya. Club de Golf Montanyà, Club de Golf Costa Daurada, Club de Golf Llavaneres, Torre Mirona Golf Club, Empordà Golf Club, Club de Golf Costa Brava, PGA Golf Club de Catalunya i Peralada Golf Club. El primer camp de Girona que acollirà aquesta edició del programa Sèries serà Torre Mirona Golf Club el proper 22 de juny. La segona jornada de l'Interclubs de Pitch and Putt es va celebrar en el Pitch and Putt Papalús de Lloret de Mar en 2 jornades de dissabte i diumenge. A l'Interclubs de Pitch and Putt hi participen tots els camps de l'Associació Catalana de Pitch and Putt que ho desitgen i aquells clubs que hagin signat un acord de col·laboració amb l'Associació Catalana de Pitch and Putt. En l'edició d'aquest any 2001 es juga a 5 camps: Tenis Mora, Lloret Papalús, Franciac, Mas Pagès i Vallromanes. Hi participen 30 equips formats per 6 jugadors. A cada jornada, 4 dels jugadors juguen individualment en la modalitat Medal Play Scratch, mentre que els altres 2 juguen per parelles en la modalitat Medal Play Football Scratch. La puntuació es fa a partir de la suma de cops total dels 3 participants individuals que hagin fet millor resultat, més el resultat de la parella. En aquesta edició, la revista Sota Par ha creat el Premi Elegància per incentivar el bon gust en el vestir entre els jugadors de Pitch and Putt. El premi final serà un fantàstic rellotge xapat en or de 18 quirats, valorat en 500.000 pessetes. Els de l'equip de Gualta van ser una bona mostra del que és l'elegància. Després de la jornada celebrada al Golf Papalús, la classificació és la següent. Primer, Solius. Segon, Vallromanes. Tercer, Sant Cebrià.
quart hàndicap 1, cinquè Papalús Lloret. Dels dos dies de competició s'ha de destacar el resultat de Marc Pérez, que el primer dia va fer un resultat de 48 cops, això és, 6 sota el par del camp. La propera jornada es disputarà els dies 7 i 8 d'abril al Golf Francian. En Pat Gualta va celebrar un torneig ben original, el primer torneig de la Forquilla, que rep el seu nom perquè els premis eren uns fantàstics àpats en els quatre restaurants patrocinadors. L'Ibèric d'Ullastret, el Borinot de Pere Tallada, l'Escut de la Bisbal i Candols de Sant Feliu de Boada. La modalitat de joc era Medal Play amb Handicap i hi havia diverses categories, entre elles el premi especial Swing Jove a la categoria infantil. Després de 18 forats, la classificació va ser la següent. En categoria infantil, primera, Alba Casadellà, segon, Marc Soler, tercer, Jordi Mànic. Categoria hàndicap inferior, primer, Josep Moret, segon, Salvador Corbí, tercer, Carles Millan. La categoria hàndicap superior, primer, Francesc Major, segon, David Gil, tercer, Narcís Pòrtoles. La categoria de jugador sense hàndicap, primer, Xavier Fitó, segon, Jaume Muntada, tercer, Gonzalo Larroque. El guanyador scratch va ser Salvador Corbí. El guanyador de la bola més propera al forat 6 va ser el mateix Salvador Corbí, en el forat 14 Albert Negre i en el forat 16 Joan Puig. Bon profit a tots els guanyadors. Senzill. Un cotxe i un plató buit. Però ningú més podria fer-lo. Perquè aquest és l'anunci del cotxe de l'any. Chrysler PT Cruiser. Millor cotxe de l'any 2001 a Espanya. Technicamer. El vostre concessionari oficial Chrysler a Girona. Patrocina de Tia Green. Chrysler PT Cruiser. Millor cotxe de l'any 2001 a Espanya.
Camel, el vostre concessionari oficial Chrysler a Girona, patrocina de Tia Green. Sembla un anunci senzill. Un cotxe i un plató buit. Però ningú més podria fer-lo. Perquè aquest és l'anunci del cotxe de l'any. Chrysler PT Cruiser. Millor cotxe de l'any 2001 a Espanya. Tecnicamer, el vostre concessionari oficial Chrysler a Girona. Patrocina de Tia Green. Avui ens examinarem de hàndicap, o millor dit, veurem què és un examen de hàndicap tant en la seva part teòrica com pràctica. Carles García ens ensenyarà una altra part del swing. El torneig cuina i golf, el més exquisit de les comarques gironines. Les fèmines comencen el triangular de Catalunya al Club de Golf Peralada. El circuit Golf and Beach arriba al Golf Garrotxa. El Club de Golf Peralada reforma els seus forats 9 i 18 amb un bonic i espectacular disseny. Martin Whitelaw, el pioner del pitch and putt del nostre país, ens explica aquesta modalitat de golf a l'abast de molta gent. Per poder jugar en un camp de golf, cal estar federat i tenir hàndicap. Per aconseguir el hàndicap, s'ha de passar un examen pràctic que realitza un professor de golf i un examen teòric que el fa un àrbitre de golf de la federació. Fa uns dies es va realitzar un d'aquests exàmens al Club de Golf Girona, i el seu professional, Carlos García, ens explica de què consta la part pràctica. Entonces, el práctico, ¿qué consiste? Pues consiste en más o menos tirar tres o cuatro bolas, que el profesor te indique un poquito los gestos, un poco la colocación, y más que todo consiste en eso, en pegarle dos o tres bolas, más o menos bien, porque en general los profesores ya conocen a los alumnos, y luego el examen teórico consiste un poquito, pues eso, en un examen de reglas, que para mí yo creo que es casi más importante que la gente aprenda un poquito el tema de las reglas y no tanto el práctico a medida que vas entrenando ya vas haciéndolo, pero sobre todo el teórico, fundamental aprender un poco las reglas para que cuando empieces a jugar y todo esto, pues no te llame la atención en ningún momento. Un dels alumnes ens comenta la seva impressió sobre l'examen de hàndicap. Molt bé, sempre serveix per tindre una idea més clara del que del nivell de joc que pots aconseguir. I el més difícil és la teòrica o és la pràctica? El més difícil és la pràctica. La teòrica, a fi de comptes, és teòrica, no? La pràctica és cada dia és anar practicant i anar aconseguint un nivell més alt, no? Creus que són importants les regles per anar al camp? Home, són molt importants les regles. Hi ha dos tipus de regles, les regles de joc i les regles, diguéssim, de predomini d'etiqueta, no? Són tan importants una com l'altra, no? Aleshores, pues, sí, són molt importants per poder començar a jugar. La part teòrica es fa el mateix dia a les instal·lacions del club. La responsable de fer-ho en aquesta ocasió va ser l'àrbitre de la Federació, Consol Martínez Soria, que explica com són els exàmens i la necessitat de conèixer les regles del golf. Teòricament són dos exàmens, un pràctic que és el té de fer un professional de golf en el club que estigui jugant, i després la Federació desplaça un àrbit per fer el que és l'examen teòric. Aquest examen teòric en el jugador que s'examina, en el futur jugador, i la federació li ha donat un llibret molt senzill de dibuixets que en diem nosaltres, amb el que són les regles més importants i les normes d'etiqueta. Això s'ho han d'haver pres i simplement doncs, són uns exàmens tipus test de 10 preguntes sobre les regles i de 10 preguntes o de 12 sobre normes de comportament i d'etiqueta. És molt fàcil,
Generalment l'àrbit que s'acostuma a desplaçar fa una petita xerrada per treure dubtes sobre el que no hagin pogut comprendre del llibret, però vamos, són normes tan evidents de comportament i les regles més importants que sense saber aquestes regles no es tindria de sortir al camp. La federació només demana que se sàpiga això. Després, quan aquesta persona participi en competició o no participi o pregunti, o ja anirà sapiguent més i anirà sapiguent intríngulis, però de moment aquestes coses sobretot es tenen de saber bé. Per informar-nos sobre futurs exàmens, cal dirigir-se a les secretaries de cada club. Seguidamente vamos a hablar hoy del downswing, es decir, ya teniendo todo más bien cuadrado, dijéramos línea de pies, línea de rodillas, línea de cintura, línea de hombros, cuadrado y siempre directo, paralelo al objetivo, cara del palo bien, bien apoyada siempre, volvemos al tema de las líneas paralelas entre los pies y la cara del palo, buscamos ya el tema, como hemos comentado días posteriores, el tema de la subida ya más o menos estaba claro bien por dentro y a la hora de la bajar, desde aquí únicamente tenemos que buscar el tema de la inercia. Teniendo una subida buena, la bajada ya no tiene tantos problemas, solo es más que todo dejarse ir y buscar el salir siempre más o menos en la misma colocación en la que hemos empezado. Seguidamente buscaremos hacer otra repetición con el mismo movimiento, ya estando todo bien cuadrado y bien paralelo, buscamos subida de arrancar un poquito bien por dentro y a la hora de la bajar ir buscando el empale directo de la cara del palo prácticamente en la misma colocación en la que hemos comenzado. Y a partir de aquí buscar el tema de la inercia hacia adelante hasta que el swing prácticamente acabe arriba del todo. Bueno, ahora vamos a hablar un poquito de los problemas en el downswing. Sobre todo desde aquí, el tema fundamental es que si primeramente no hay una buena subida, no hay nunca en la vida una buena bajada. Entonces, la subida vertical siempre nos conllevará a venir un poquito de fuera dentro en el momento de impactar a la bola y sacar una bola bien cortando. Entonces, en el momento que desde aquí arrancamos y nos colocamos y subimos demasiado por dentro, la bola típica es que siempre salga la bola mucho más directa para la derecha. Otros problemas en el downswing, con buena subida vamos a subir en condiciones, pero en el momento de pegar siempre hay una acción de brazos mucho más rápida que la del cuerpo. Cara del palo se nos cierra y enseguida acabamos de pasar, pero claro, la bola ya ha salido directa para la izquierda. Otro problema en el downswing, con buena subida. Buena subida es por dentro hasta atrás y cuando vamos a impactar a la bola funciona mucho antes el cuerpo que los brazos. Función de esto es que salga la bola directa por la derecha, por la cara abierta. Una vintena de cuiners de tot l'estat espanyol, més de 50 periodistes de golf i 8 específicament de mitjans especialitzats en temes de gastronomia europeus i espanyols, han participat en l'edició d'enguany del segon Costa Brava Catalunya Cuina i Golf, que va organitzar la cuina de l'Empordanet i Costa Brava vers hotels amb el suport de Tour Espanya, Turisme de Catalunya i el Consell del Baix Empordà. Aquest torneig es va jugar en l'Empordà Golf Club i el Golf Serres de Pals. Igual que l'anterior edició, també hi han estat presents 15 tour operadors de Suïssa, Alemanya, Itàlia, Bèlgica, Suècia i Finlàndia, representants d'agències majoristes emissores que venen a conèixer l'oferta de golf i gastronomia de la zona, coincidint amb la recent denominació de Girona Costa Brava com a millor destinació emergent de golf, escollida entre les 10 principals candidates mundials per part de l'Associació Internacional d'Operadors de Golf. Tots plegats també van assistir als àpats preparats per als 16 cuiners anfitrions de la cuina de l'Empordanet. La cuina de l'Empordanet és un col·lectiu de 16 restaurants que representen la millor cuina de la zona de l'Empordanet. Proposta gastronòmica basada en l'alta qualitat dels productes autòctons, elaborats per excel·lents professionals que combinen la tradició dels plats tradicionals amb l'innovació de propostes que estan sorgint en els últims temps de la gastronomia catalana. Els cuiners, sempre gaudint del seu bon humor, varen jugar el seu especial torneig de golf a Serres de Pals. A la jornada disputada al Club de Golf Serres de Pals varen veure moltes cares conegudes, com Jordi Lepé, que ens deia: és un pal jugar amb els pals a pals. Molta gent ho pensarà, però no és veritat. S'ha d'agafar cuina i golf. La cuina per un bon àpat, i més aquí, en aquesta zona, a l'Empordà es menja de nassos, i en el golf també. Sabeu que un mal dia de golf és un fantàstic dia de feina.
perdoneu, és que jo treballo com a ginecòlegs, donde los demás se divierten. També és un plaer, que vagi bé. Ara, això del golf ho heu de practicar. No, jo no, quan sigui gran, quan sigui gran. Jo l'he provat i em sembla que a la Marta li fotem així al pati i em surt bé això, eh? Ja veurem això, eh? Visca a la televisió de Girona i visca el camp aquest de pals, els serres de pals, que està molt bé, que m'agrada molt. Segueixo fent l'indiu. També hi eren coneguts periodistes com Enric López Vilalta. Martí Sabrià, gerent de Costa Brava Verd Hotels, ens explica què és el cuiner i golf. Bé, el Costa Brava Cuina i Golf és una cribada que es realitza per segon any consecutiu i que plega, per una banda, turoperadors i periodistes de golf vinguts d'arreu d'Europa i potencials usuaris, per tant, d'aquest territori nostre de l'Empordà i de la Costa Brava per les seves vacances i per les seves sortides de golf. I, per altra banda, allò que ens pot diferenciar d'altres zones o altres destinacions golfístiques mundials, que és la cuina, la bona cuina de l'Empordà, la bona cuina de Girona, que hem intentat fer un afegitó d'una cosa amb l'altra, reunir-ho tot i, per tant, crear a uns mitjans aquesta expectativa sobre una destinació de bons camps i de bona cuina i de bon clima, com s'ha pogut demostrar aquí. Després de dues jornades, la classificació final va ser la següent. Primer classificat masculí, Federico Öderlein. Segon classificat masculí, Domingo Talamás. Tercer classificat masculí, Joan Masó. La primera classificada femenina va ser la Renée Teixen. Segon classificada femenina, Esmeralda Ángel. Tercera classificada femenina, Victòria Casas. El primer classificat en l'Empordà Golf Club va ser Joan Acosta. El primer classificat a Serres de Pals, Carlos González. El primer tour operador classificat va ser Philippe Desjardins. El primer sponsor, Josep Maria Reventós. El primer cuiner, Pep Ferriol. El primer periodista, Òscar Puig, de la revista Sota Par. Va haver-hi un premi especial per a Maite de la Torre de Tour Espanya. Ara ja, tots els cuiners estan pensant en què ens sorprendran en la propera edició del Cuina i Golf 2002. El sisè triangular femení de clubs de Catalunya que es juga al Club de Golf Peralada, Empordà Golf Club i Torremirona Golf Club va començar el Club de Golf Peralada amb la participació de 7 clubs. Els equips, formats per 6 jugadores, competeixen en la modalitat Football Stableford amb Handicap. El club guanyador rebrà la Copa del Torneig donada per la Federació Catalana de Golf com a dipositari per un any i en la que s'inscriurà el seu nom. A cada camp hi ha un premi per la parella que presenti la millor targeta del dia. La classificació després de la primera jornada va ser la següent. Primer, Club de Golf La Mola, amb 92 punts. Segon, Empordà Golf Club, amb 91 punts. Tercer, Peralada Golf Club, amb 81 punts. Quart, Club de Golf Camprodon, 80 punts. Cinquè, Club de Golf Camp Bosc, 79 punts. Sisè, Torremirona Golf Club, 77 punts. Setè, Club de Golf Reus Aigües Verds, amb 73 punts. La propera jornada serà a Torremirona Golf Club el divendres dia 20 d'abril i l'horari de sortides ja es pot consultar a la pàgina web de la Federació Catalana de Golf, www.catgolf.com. El Club de Golf Garrotxa va acollir la tercera jornada de la Volta a Catalunya de Golf and Beach els dies 31 de març i 1 d'abril passat. Les dues jornades varen tenir una gran participació, sens dubte per les excel·lents condicions al camp i una organització molt acurada. El circuit Golf and Beach es caracteritza per la gran quantitat i qualitat dels seus premis, així com els sortejos, articles de golf i de viatge al final de cada prova. A cada prova tenen premi els primers i segons classificats en 5 categories. Al final del circuit hi haurà premis per als 5 millors de cada categoria i també es farà un gran sorteig de viatges al Caribe, Egipte, Ibiza, Àustria i Itàlia. També, a cada camp que les condicions ho permeten, es fa una barbacoa a la meitat del recorregut per recuperar forces amb pan, tomàquet i botifarra i begudes vàries. En aquestes dues jornades, els guanyadors varen ser guanyador Scratch, José Rajoy Fernández, amb 56 cops. Guanyador Scratch, Pilar Reixac, amb 51 cops.
Categoria Hàndicap Inferior Masculí, primer Esteve Bosch, segon Joan Colomer. Categoria Hàndicap Mig Masculí, primer Gabriel Granados, segon Josep Sant Miquel. En categoria Hàndicap Superior Masculí, primer Valentí Pérez, segon Valentí Puig. Categoria Hàndicap Inferior Femení, primera Emília González, segon Maria Martínez. Categoria Hàndicap Superior Femení, primera Carmen Aspero, segon Dolors Coll. El millor jugador amb targeta Amic de Golf and Beach va ser José Rajoy Fernández. El club de golf Peralada, dintre de tot un seguit de millores que està fent al voltant de l'hotel que s'està construint, ha reformat els forats 9 i 18 del seu recorregut. És l'únic camp de Catalunya en què les dues voltes acaben en un par 3, per això s'ha fet una tasca especial de modificació. Aquestes modificacions han estat homologades per la Federació de Golf i s'ha modificat l'eslop del camp. Ara el par del camp és 71. Les modificacions que s'han fet al forat 9 el converteixen en un forat molt especial. Un bon forat de par 3 exigeix tenir la possibilitat de tenir posicions de bandera fàcils i de més complicades. Per això s'ha ampliat el llac del forat 9 considerablement. L'aigua arriba ara fins al centre de la línia de joc. S'ha habilitat un camí de sortida del forat per evitar que els jugadors creuin pel carrer de l'1 en direcció al forat 10. El green té la mateixa superfície i no s'han modificat les distàncies al forat. S'han plantat arbres com a punt de referència del límit del llac. Al darrere del llac hi haurà una zona jardinada que enllaçarà amb l'hotel. El forat 18 era un par 4 de curta distància i ara s'ha convertit en un par 3 de 215 metres des de barres blanques, un dels més llargs de Catalunya. S'ha fet un llac molt gran, amb dos tees tipus illa. Les barres grogues estan a 180 metres, les blaves a 140 metres i les blanques a 215 metres. El green no s'ha tocat i de moment hi ha els mateixos bunkers que abans. La sortida més espectacular serà sens dubte la de barres blanques, perquè s'haurà de travessar tot el llac. El forat 18 és al costat de l'extensa zona jardinada de l'hotel. Viure al golf de Peralada és gaudir de la natura, amb llibertat, tranquil·litat, amb vistes a l'Empordà, del mar a la muntanya, amb seguretat professional 24 hores, àmplies avingudes per anar amb bicicleta, jardins amb gespa per als seus fills, gaudint a més de 55 hectàrees per jugar al golf, unint esport i diversió. Aquests són alguns dels avantatges de tenir una casa al golf de Peralada, cases amb una construcció de molta qualitat. Golf de Peralada, un estil de vida. Si mai ha somiat tenir el jardí de casa seva com un green, ara pot tenir la casa amb un green com a jardí. Això és un pitch i això és un pad. Aquests són els dos pals que originàriament donaven nom a aquesta modalitat de golf, que necessita poc temps per jugar-la i que està a l'abast de moltes butxaques. El primer camp de pitch and putt que es va construir al nostre país com a tal va ser a Solius, i qui el va portar va ser un irlandès, Martin Whitelaw, amb el que estem perquè ens parli d'aquesta modalitat de golf. Bona tarda, Martin. Ricard. Què és el pitch and putt? El pitch and putt és el juego de golf, però con les característiques especiales, perquè les calles són més cortes. És un campo de golf con césped, igual que cualquier campo grande,
pero las distancias son reducidas y por eso se juega con los palos, normalmente el pitching wedge y el putt. Parlem de la seva història. A on va néixer el pitching putt? En Irlanda, en mi país. En los años 50, un pagés no ha tenido mucho tiempo para practicar en el campo grande, en su ciudad, en Cork, pues ha hecho su propio campo en su propia finca. Y estaba ahí practicando los golpes cortos y cuando fue los fines de semana a jugar golf grande, pues él mismo ha notado que su juego corto ha mejorado mucho. Y entonces, poco a poco, sus amigos han venido a su finca a practicar el juego corto y ahora son super jugadores de golf. ¿Y el nuestro país cuándo iba a arribar al pitching putt? En el año 89, que yo estuve aquí y he visto esta finca preciosa en un ambiente de paisaje fabuloso, inmejorable, y he visto que este tiene potencial para hacer un mini campo de golf. Pero claro, no se puede confundir con los mini golfs, es un campo de golf de 18 hoyos, pero aquí no necesita 5 horas para jugar al partido, sino 2 horas y media. ¿Tiene unas reglas especiales el pitch and putt? Sí, las reglas de golf, pero especiales no. Si hay una diferencia, a lo mejor es en la salida, como el presupuesto de mantenimiento de un campo de pitch and putt es reducido también, no podemos mantener las salidas, porque claro, en el golpe corto a veces no tienes que poner la bola en un tee, y por eso tenemos casi todos los campos de pitch and putt aquí en Cataluña ahora tienen salidas sintéticas. Pero aparte de esto, las reglas de golf son las mismas reglas que utilizamos aquí en los campos de pitch and putt. ¿Fa falta un equipamiento especial para jugar pitch and putt? El bueno en esto es que no necesitas un equipo completo de golf. El equipo en una bolsa de golf creo que podemos tener, jugando golf, 14 palos, pues para jugar un partido de pitch and putt con las distancias cortas, pues necesitas 2 o 3 palos, pero palos de golf. ¿Cuánto puede costar un recorregut de pitch and putt y qué incluye aquest preu? Los campos normalmente, como están enfocados en enseñar al golf, la técnica y captar más entusiastas y interesados para el deporte, un primer contacto con el mundo del golf, pues los campos tienen palos. Entonces alquilan los palos o en nuestro caso también está incluido en el precio. Un juego específicamente para este campo, con 3 o 4 palos. Y el precio pues es económico, el pitch and putt también. Aquí cobramos en 2 semanas 1.800 pesetas para un partido de 18 hoyos y este puede durar hasta 3 horas. Y los fines de semana, cuando hay más, más jugadores, pues cobramos 2.200. ¿S'ha de ser soci per venir? Bolas incluido. Sí. ¿S'ha de ser soci per venir a jugar en un camp de pitch and putt? No. Esta es la gracia del pitch and putt, porque es como dicen los ingleses, pay as you play, vienes, pagas, juegas y te vas. Entonces no tienes la obligación de entrar como socio y tener una licencia específica para este campo. No eres miembro de un club. Los campos no son clubs, son campos públicos. Entonces todo el mundo tiene acceso y la accesibilidad también está reflejado en el precio. Tampoc cal, doncs, tenir hàndicap per venir a jugar a pitch and putt. Nosotros recomendamos que el jugador curioso que viene por primera vez que pase un rato en el campo de prácticas. Tenemos monitores, tenemos un profesor profesional y él puede enseñar los inexpertos, los novatos, los principiantes en cursos también. Y cuando dominan un poco o tienen más confianza y que tiran la bola un poco más recta, pues entonces pueden entrar en el campo a jugar. ¿También se hacen campeonatos de pitch and putt? Sí, desde hace años ya. Y este que... porque tenemos una asociación catalán de pitch and putt, hay unos 23 campos asociados, y por eso podemos tener concursos y campeonatos y competiciones, porque tenemos muy gestionado o controlado el nivel de juego de los jugadores habituales que disputen los torneos. Sabemos perfectamente su handicap
igual como en la Federación de Golf. ¿Y a nivel internacional cómo está el pitch and putt? Este está creciendo ahora. Hace 3 años había un torneo internacional aquí en Solius contra los campeones mundiales de pitch and putt, los irlandeses, por supuesto. Y ellos han ganado una paliza contra un equipo catalán. Pero ahora los catalanes han mejorado mucho y tendremos dentro de nada, ya principios de mayo, un campeonato europeo de pitch and putt. 6 naciones compiten para la Copa de Europa en Lloret de Mar, en el campo de Papaluz. ¿Quién es el futuro del pitch and putt? ¿Cómo lo veus? Yo estoy orgulloso de que en muy poco tiempo el pitch and putt ha cogido una afición, un boom tremendo. Cada año tendremos más campos, más aficionados. Para darte una idea, ahora mismo tenemos más de 4.000 jugadores adictos con handicap que juegan los torneos, aparte de los aficionados que juegan entre semana y no están tan entusiasmados para jugar torneos. Pero yo creo que estamos creciendo. ¿Por qué? Porque primero, el clima es ideal para jugar este deporte durante todo el año. Y los promotores, los que han construido los campos aquí, han tenido el buen gusto de hacerlo bien. Campos de calidad, en condiciones fantásticas, y los jugadores aquí saben que pueden jugar golf en muy buenas condiciones y además sin esta inversión de tiempo que a lo mejor necesitarán para jugar en el campo de torneos profesionales. Aquest programa, afortunadament, és un programa que veu gent que juga a golf i gent que no juga a golf. Sí. Què els diries a aquests que no juguen a golf que volen provar-ho? ¿Volen provar a jugar a golf? Yo creo que hasta ahora, Ricard, el golf fue algo para gente rico. Y el hombre se ha sentado un poco cohibido de entrar en un club de golf, pensando que tiene que ser socio, tener que tener un equipo de golf, ropa de golf. Pues esto no es cierto. Aquí puedes venir, tomar una clase de golf con un profesor a un precio económico y probarlo sin tener que hacer esta inversión. Y entonces, si coges el gusanillo para este paseando detrás de una pelota blanca de bola o bola de golf, jugando un partido de 18 hoyos, a lo mejor sigues jugando y un día u otro a lo mejor también compras tu propio juego, los zapatos de golf, pero al principio no es necesario. Y yo recomiendo que el que ha visto golf por la tele tiene que salir de su casa, entrar en un campo de pitch and putt, que es un primer contacto con el golf, y probarlo. Pues muchas gracias, Martín, y bien si los nuestros espectadores se animan y vienen a probar lo que es el pitch and putt. Thank you.
Sembla un anunci senzill. Un cotxe i un plató buit. Però ningú més podria fer-lo. Perquè aquest és l'anunci del cotxe de l'any. Chrysler PT Cruiser. Millor cotxe de l'any 2001 a Espanya. Tecnicamer, el vostre concessionari oficial Chrysler a Girona, patrocina de Tia Green,